dia a totes i a tots. Benvinguts a les càpsules d'història de l'Institut d'Estudis Andorrans. Som en ple procés de desconfinament i és per aquesta raó que em puc trobar en un paisatge exterior. El Jordi Guillamet m'ha demanat que us parli de la pedra seca, d'un programa que pretén recuperar aquesta tècnica valorada per la UNESCO com a Patrimoni Mundial Immaterial des de l'any 2018. Ens trobem en Codina, un lloc magnífic envoltat d'un dels conjunts de construccions de pedra seca més potents del país. Lloc on el passat mes de setembre, amb una colla de voluntaris, vàrem restaurar cabanyes com aquesta. Però per què considerem que la pedra seca és tan important? Com diu la candidatura de la UNESCO de declaració d'aquesta tècnica com a patrimoni mundial, vàrem abocar més suor per arranjar les feixes de les vinyes i cabanes de pastors que per construir les piràmides d'Egipte. Els nostres avantpassats passaren moltes hores trastejant rocs. Les parets que envolten aquest recinte són un monument a la tenacitat de totes aquelles generacions. La pedra seca, per tant, és una tècnica objecte de patrimoni, ens ho diu la UNESCO. Diu, però això no és tot. Avui, doncs, us proposem entrar en aquest tipus d'arquitectura de llarga durada, que comença amb els primers pobladors estabilitzats, aquells que no són transhumans durant el Neolític, i que gairebé dura fins als nostres dies. No es tracta, per tant, d'una construcció de cap època concreta ni gairebé mai lligades a cap fet històric, sinó d'un model constructiu amb més de 5.000 anys de vigència, amb un nivell d'eficiència i de sostenibilitat com no n'hi ha hagut cap, i útil per diversos usos, per l'hàbitat, per l'agricultura, la ramaderia, la indústria, el transport o la jardineria, entre d'altres. Doncs aquestes construccions les trobem en tots els continents, sobretot a Europa, Amèrica i Àsia, però tenen una gran incidència en tots els països mediterranis. S'han usat des de l'època prehistòrica i antiga, en construccions com ara els dolmen, els talaiots, les navetes de Menorca, les ruïnes maies o inques, algunes construccions de Micenes o de la Grècia clàssica. A les muralles de Tarragona també hi ha alguns castells d'època medieval, com el que comença Roger Bernat III al Roc d'en Clar. No tenen edat i poden contenir diferents graus de complexitat, n'hi ha de quadrats, de redons, d'altes, de baixes, de llargues i de curtes. Les construccions de la pedra seca que encara avui podem veure les han aixecat les generacions que ens han precedit. Ho han fet gent del poble, com nosaltres. Eren artesans austers que tenien unes necessitats concretes per utilitzar el territori. Eren coneixedors del medi que aprenien la tècnica de les explicacions pràctiques dels seus pares i padrins i que les transmetien als seus fills i nets. Els paisatges que avui trobem resten a veure amb els que veiem fa 100 anys, quan encara tot just tenim alguna carretera de terra i on el turisme era gairebé inexistent. Era l'Andorra tradicional, aquella Andorra que estava arribant a la fi d'una crisi de més de 80 anys i on calia tenir un màxim d'espai agrícola i ramader per poder alimentar els vora 5.000 habitants. Si observem aquells paisatges, veurem que les feixes robaven espai fins a la roca i és que calia molta feina per alimentar aquelles comunitats. Però no ens posem nostàlgics, mirem aquells avantatges socials, econòmics i mediambientals que ens aporta la pedra seca. Recordeu que en aquest país la tècnica era feina de tots. De fet, a Andorra, tota la comunitat hi participava. De fet, no tots, alguns, aquells que podien contractar amb veïns i coneguts per fer aquelles feines comunals que necessitava la parròquia, com arreglar camins i palanques. Altres les feien pastors i contractats a la muntanya per resoldre la gestió, també comunal, de les pastures d'alta muntanya. Amb aquest tipus de feines podem dir que la immensa majoria d'andorrans, bàsicament els homes, coneixien bé la tècnica, a més de participar en les necessitats de la comunitat. Hi ha construccions de tot tipus, agrícoles, ramaderes, d'hàbitat, ponts, camins, fins i tot petites indústries com poden ser les fargues de la Vall del Madrid. Són en realitat l'aliança perfecta entre comunitat i natura.
Si volem parlar de què s'ha de fer i de com s'organitzava, la primera cosa que hem de dir és que aquestes construccions utilitzen tot tipus de pedra. De fet, aquella que tenen més a la vora i quasi sempre sense retocar. Quan calia, es despedregaven camps i vessants per poder tenir més espai de cultiu o d'herba pel bestiar. Pedres i rocs es recullen, s'aproximen al lloc on s'han d'utilitzar i creen construccions a la vegada resistents, flexibles i durables, completament adaptades a les seves necessitats. La pedra seca representa, sens dubte, el paradigma de les construccions quilòmetre zero. Sovint, com deia abans, han estat fetes amb la col·laboració de la comunitat, i és que es passaven llargues temporades treballant com a negres, cosa que generava vincles entre veïns que col·laboraven amb els comuns a que els camins fossin més còmodes quan la tecnologia o els recursos no podien anar més lluny. Ara les coses han canviat. La pedra seca, a diferència dels murs fets amb ciment o amb pedra i ciment, evita l'erosió dels sòls. El formigó li ha pres tot el protagonisme. La pedra seca afavoreix la retenció adequada de l'aigua de pluja i assegura un drenatge perfecte de l'aigua. Un altre avantatge és que la pedra seca no treu la sal del ciment que s'aboca en el paisatge, perquè no els fa falta un contaminant menys. La pedra seca afavoreix la vida dels insectes, dels rèptils o dels ocells i permet continuar amb la vida vegetal del racó del paisatge on s'ha construït. En definitiva, es tracta d'una estratègia d'altíssima sostenibilitat que utilitza el material més corrent del nostre paisatge, el més senzill i el més barat. Però en realitat de què estic parlant? La paret seca, o si preferim, de pedra seca, és una tècnica de construcció tradicional que es fa a partir de pedres encaixades sense l'ús de cap tipus de argamassa per unir-les. Només amb pedra petita o grava i, com a molt, amb sorra seca per acabar d'omplir els buits que hi puguin quedar. D'aquí el seu nom. Com que no s'ha usat cap pasta, la paret és seca. L'any 2018 a Andorra apareix una iniciativa privada a la que progressivament s'hi van afegir les administracions públiques, empreses constructores i, sobretot, voluntaris. Em refereixo al programa Primera Pedra, que va iniciar la senyora Maria Reig. Es tracta d'un programa dedicat a l'estudi, a la conservació, restauració i difusió d'aquest patrimoni vernacular, així com per donar eines i criteris d'intervenció i fomentar el seu ús contemporani en la construcció, en la jardineria i també en l'art. Quins són els principis del programa? Primer, que l'arquitectura de la pedra seca, més enllà de les construccions del segle XX i XXI, caracteritza i dona identitat al paisatge d'Andorra. Segon, que l'arquitectura de pedra seca, que encara avui podem veure, són fruit d'una activitat important, molt llarga en el temps, que ha gastat molta energia de la nostra comunitat i que els seus autors anònims requereixen la nostra admiració. Tercer, que darrerament s'ha valorat que la llarga durada d'aquestes construccions pot ser aplicable a l'arquitectura contemporània. Quart, que la declaració del Patrimoni Mundial de la Humanitat que acaba de donar la UNESCO ha canviat les polítiques patrimonials del nostre estat respecte a aquest tipus de patrimoni. Cinquè, que en el món i a nivell d'associacions ha crescut l'interès i la participació ciutadana per la pedra seca, molt especialment a Europa, i això ajuda a millorar la cohesió social de les nostres comunitats. Això és un fet que comença passant al nostre país. Sisè, que ens comprometem a utilitzar aquestes tècniques a l'hora de restaurar o intervenir en les estructures del passat. Setè, difondre els valors de l'arquitectura i del paisatge de la pedra seca amb el convenciment de que aquesta difusió és imprescindible per a la conscienciació i per a l'adequada conservació d'aquest patrimoni. En definitiva, situar entre les prioritats de la nostra comunitat aquest patrimoni mundial i fer-lo estimar. El programa Primera Pedra va organitzar cursos amb gran èxit de públic. El govern d'Andorra i Cal Pal de la Cortinada van organitzar, amb la col·laboració de la majoria de comuns, associacions professionals i l'Associació de Constructors d'Andorra, un curs dedicat a la construcció amb pedra seca, amb la intenció de que Andorra comenci a tenir gent titulada en aquest tipus de construcció. Es treballà al camí ral d'Ordino al Serrat,
a l'Obri del Cubil i en Codina. Hi van participar 62 persones, tot i que moltes més s'haguessin apuntat. Obrers de la construcció, guies de muntanya, propietaris amb finques de pedra seca que necessitaven reparar, voluntaris i, en general, gent interessada en aquest món. Van conviure durant 2 setmanes. Es restauraren murs, feixes i cabanes. Fins i tot es creà una nova cabana en Codina. Es crearen vincles d'ajuda mútua, noves amistats, nous interessos i un ambient magnífic entre experts i aprenents. La idea és continuar, quan les circumstàncies sociosanitàries ens ho permetin. La nostra proposta va encaminada a la creació de valor dins la carrera de constructor, especialment en allò que podem anomenar artesà constructor de la pedra seca. I en segon lloc, fer cursos per a creadors de projectes de conservació, restauració i posta en valor d'estructures patrimonials. Per descomptat, ens agradaria molt entrar en el món dels creadors de nous projectes d'arquitectura i paisatge que vulgui conèixer les possibilitats enormes de les tècniques de la pedra seca. Aquest programa continuarà amb nous cursos durant la tardor vinent i noves reflexions. Ara només em queda recomanar-vos que quan pugueu, passegeu pels vostres paisatges, que els mireu altrament, que us fixeu en aquelles construccions que li donen caràcter, que ens deixen entrar en els seus usos actuals o del passat i que observeu ben a prop la vida que tenen. Bon confinament i desconfinament a totes i a tots i gaudiu del patrimoni cultural i natural.